just abans del Covid i per la meva activitat professional, ja ho ha dit en Sergi, nosaltres tenim una empresa que és Metalquímia, que fem maquinària i tecnologia per indústria càrnica arreu del món, venent a més de 90 països i a més de 4.000 processadors arreu del món. Perquè us en feu una idea, els grans processadors de carn del món tenen maquinària nostra. La carn de caça acabava sent un subproducte de l'acció de caçar. Jo anava al Cotos, anava a les batudes i s'emportaven la carn, algunes vegades es llançava, pensava, ostres, que això és aprofitable. No? I a partir d'aquí vaig agafar carn de caça, de cabiró, porc, me'l vaig emportar als nostres laboratoris i vaig començar a fer productes innovadors. Snacks, càrnics, xutxes per gossos, que aquest és un dels mercats més rentables que hi ha en aquest moment arreu del món. Si els projectes no tenen propòsit, no tenen futur. Si els projectes no tenen propòsit, no tenen futur. Per tant, si volem fer un projecte de valorització de la carn de caça, li hem de donar un propòsit transcendent ben sexy, que ens agradi i que ens el creiem tots. Clar, i aquí era un canvi de paradigma, era passar d'una carn de caça que quasi era un subproducte de l'acció de caçar a un propòsit molt més sexy, que és transformar la carn de caça en valor social. Què ens plantegem fer? Doncs obtenir productes provinents de la carn de caça d'alta qualitat proteica. Amb la proteïna actual no podem alimentar el món. Llavors tots els que ens dediquem a aquest sector ja estem treballant en proteïnes alternatives, proteïnes basades en vegetals, proteïnes fermentades al laboratori, proteïnes que puguin provenir d'insectes, però cuidado, nois, aquí tenim una de les millors proteïnes, una proteïna d'alt valor alimentari i no l'estem aprofitant. O sigui, estem dient que hem de trobar noves proteïnes per alimentar el món i els tenim als nostres boscos. Ja tots sabeu que la majoria de carn que caçem se'n va fora de les nostres terres, de les nostres comarques. Doncs quedem el valor aquí a casa i processem-ho i quedem el valor aquí a casa. Què volem fer? Volem fer una planta de processat carni on podem processar una planta claus en mà de processat carni on podem fer aquests tipus de productes. I aquesta carn i vendre-la als súpers, i aquesta carn a l'hora que la fas a la barbacoa és molt més tendra, molt més bona, molt més sucosa, molt més flavor, que en diuen els anglesos. Aquests tres primers punts, carn fresca, carn semiprocessada i marinats, ja són uns punts de primera fase molt fàcils de fer i on la volem posar aquesta planta? Doncs a algun lloc, al centre Girona, centre de Catalunya, que sigui aquí distant a les principals zones de caça per un tema purament logístic. En 2 o 3 mesos fer aquesta primera fase, que és un estudi previ de mercat de quanta carn de caça generem a Catalunya, fer un business model, un model de negoci Canvas, que aquí s'analitza des de qui serien els nostres clients, amb qui serien els nostres partners principals, des de gastrònoms, restauradors, etc. Clients pot ser des de tema social, a l'alta cuina, a temes Horeca, i també la forma que tindria aquesta companyia. Podria ser una companyia privada, un consorci públic-privat, que podria ser finançat amb capital risc per l'Institut Català de Finances, finançament bancari, etc. Penso que és un projecte molt i molt interessant que ens farà quedar molt de valor social a casa nostra i que alhora ens visibilitzarà la carn de caça, com la cosa deia. Donem un valor social a la carn de caça, que aquest és un punt molt important. Per tant, aquest és un projecte molt disruptiu, però que si som capaços de fer-lo, penso que ens donarà molt de valor al col·lectiu. Brutal, Josep.